La llum és clau des dels inicis dels meus primers treballs perquè la utilitzo gairebé com un material. Moltes de les peces generen llum, estan il·luminades des de dins, no? Llavors el fet de generar llum funciona una mica com una espècie de pantalles, no? I deixen veure la seva pell. Al treballar en fibra de vidre, que és el material que acostumo a treballar, el treballo des de la transparència, no des de l'opacitat, perquè es podia treballar la fibra de vidre des de l'opacitat, però a mi m'interessa des de la transparència perquè les peces queden com una pell, no? Són com unes carcasses d'objectes, no? Que aquí introduïm un altre element que també utilitzo molt jo, que és l'objecte quotidià, els objectes que em són propers, no? Que els recreo amb aquesta llum interior, no? Que il·lumina l'espai que hi ha al voltant, no? Llavors, si us hi fixeu, quan vingueu a veure l'exposició, veureu que la il·luminació dels espais és a través de les peces, no hi ha llum extra, no? O sigui que les mateixes peces són les que modulen, no? El volum de l'espai.